mirem l'estat de les concessions. Sant Quirze va acollir dissabte la constitució de la plataforma per recuperar l'energia que pretén revertir a mans públiques el control de les centrals hidroelèctriques, la majoria de les quals, unes 300, es troben a mans privades. Volen recuperar aquelles que tenen una concessió a punt de caducar, però també estudiar els casos en què consideren que hi ha alguna irregularitat i que seria possible recuperar. Servirà per aglutinar totes les persones, totes les entitats, tots els municipis que lluiten en aquest sentit i a l'hora de fer pressió i denúncia arreu del territori de tots aquests fets serà una altra veu molt més gran i diguem, pot servir per treballar conjuntament en aquest sentit, per sumar esforços. Poder recuperar aquelles centrals les quals les seves concessions acabin properament, però també estudiar tots aquells casos de centrals on la reversió és possible per algun tipus d'irregularitat que permetria revertir-la i poder facilitar aquesta central hidroelèctrica per al municipi i per a la seva gent. En la presentació de l'ENS destacaven que Sant Quirze ha estat un exemple de lluita, ja que han aconseguit la reversió d'una de les 3 hidroelèctriques del poble, la de Can Trinxet. Van treballar perquè no sortís a concurs públic quan acabés la concessió al juliol de l'any que ve. En el nostre cas, sent tossuts, hem aconseguit passos que 3 anys enrere se'ns havien negat rotundament i se'ns ha acabat donant la raó. Actualment ens trobem en què tenim el compromís que es garantirà la gestió pública i no es traurà concurs aquesta central hidroelèctrica de Can Trinxet que caduca el 2024. Això ja és una victòria i ara ens trobem en el procés de veure en aquesta gestió pública quin paper hi pot tenir l'Ajuntament. Des de la plataforma per recuperar l'energia també remarquen la importància que l'aigua deixi d'estar en mans de grans companyies i més en un moment en què els preus de l'energia estan disparats. Sabem quins són els alts preus de l'energia en aquest sentit i sabem també qui són els grans beneficiats, que són les grans companyies com Endesa, que és la que gestiona la gran majoria d'aquests salts. Endesa, fins al setembre del 2022, últimes dades recollides, va tenir uns beneficis nets de més de 1.400 milions d'euros i per tant entenem que el lucre a través de la gestió d'aquest tipus d'espais no és de rebut. La nova plataforma pretén que entrin a formar-ne part ens municipals interessats en la recuperació de l'energia i també entitats socials i ambientalistes que treballin en el mateix sentit.